Aviam, un altre que s'ha de recomanar perquè em toca de prop, que és el Premi Llibreter d'aquest any de a novel·la d'altres llengües, que en diem, que és l'ànima del Mowat. El Mowat, jo és que em pensava que quan començaves a explicar tot això dels pobles, em pensava que anaves per aquí, perquè cada capítol és un animal, saps? Jo pensava que començaríem a anar a veure animals. Sí, el que passa que el Mowat, com passa als Estats Units i els pobles americans tenen poc a veure amb els catalans, doncs ja és un altre registre. Bueno, Ànima, del Mowat. És una excel·lentíssima novel·la. A més, és un autor que molta gent coneixerà per les seves obres de teatre. Ara fa 4 dies estan fent els Cels per aquí a Barcelona. I val la pena. És una narrativa molt innovadora i que costa una mica perquè el tema és seriós i una mica escabrós, si tu vols, a vegades. Però que val la pena ficar-s'hi i disfrutar-lo. Com a obra innovadora. Com a obra innovadora, perquè cada capítol és un, justament és un animal. És un animal que va seguint el personatge principal. Mm-hmm. O sigui, des d'un colom, des d'un gos, des d'un gat, un cavall, i tot està des del punt de vista de l'animal. Inclús les reflexions que fan els animals sobre com són els humans, de salvatges i de... I, bueno, molt vull bé. Vull dir que la mirada també és curiosa. És curiosa, sí. Doncs, sí. Vinga.